Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts una vegada més als vídeos que anem penjant a les xarxes, a l'Instagram, al YouTube i també al Facebook. Avui farem un viatge a 34 anys de distància, quan amb la televisió Guíxols entràvem amb el càmera Josep Gai al petit taller que tenia al carrer Sant Ramon amb Blai Lapuente, aquest artesà del cuir que ens explicarà la seva vida i per què es va enamorar de Sant Feliu i quines decisions va prendre. També tindrem un petit parèntesi per donar unes imatges i també un perfil d'en Blai, el seu fill, que va començar de discjòquei en el Lotus Park i que després va tenir diversos càrrecs de responsabilitat en aquests establiments d'oci nocturn, tant a Sant Feliu, a Platja d'Aro, com en altres llocs, com explicarem. Doncs res més, esperem que aquest vídeo es viralitzi a través de les vostres comparticions i tornarem d'aquí un temps amb un altre dels personatges. Us deixo aquest vídeo de 2 minuts i mig on perfila una miqueta la vida d'en Blai Lapuente, pare, i veurem també aquesta entrevista feta a la televisió de Guíxols. Moltes gràcies i fins la propera, aquí el teniu. Veiem imatges del recordat Blai que va néixer el 23 de febrer de l'any 1920 a Barcelona, però d'entrada no li esperava una infantesa fàcil, ja que als 5 anys va quedar orfe. De pare aragonès va heretar aquell esperit emprenedor al llarg de la seva vida. Poc més d'una dècada més tard es va incorporar a files a la famosa Quinta del Biberó. Es va casar amb una noia de Lorca, de nom Eulàlia, amb qui tindria 2 fills i 2 filles, en Carles, en Blai, l'Anna i la Carmen. Va tenir diferents oficis, com el de vigilant al Born, com veiem en aquesta fotografia, però sempre hi havia latent una segona activitat que tenia a veure amb l'artesania i les manualitats, malgrat que ell, de fet, era mecànic torner i més tard comercial, la qual cosa li va permetre viatjar tal i com ens explicarà a l'entrevista. Finalment, l'any 1971 ja va aterrar definitivament a Sant Feliu, municipi del que es va enamorar, i la família inicialment va llogar un habitatge al carrer Santa Llúcia. Abans de muntar les seves botigues d'articles artesans de cuir, recordo que el veia treballar al seu domicili, a la finestra d'una casa ja desapareguda al costat de l'aparcament de l'Hotel Elke, davant de Ca l'Àngel. I més tard serien veïns, ja que jo, durant 8 anys, vaig tenir la meva agència de publicitat a les Galeries del Mar, al costat del Reprosol, i el veia a la botiga i passar per les galeries cap al passeig amb el seu gos, en Xelín, i la seva eterna fària a la boca i una altra de recanvi a la butxaca. La seva rebotiga era un punt de trobada de tertúlies i xefles amb amics i veïns, com en aquesta foto que hi podem veure, entre altres, a l'Enric Quintana, en Tana, de Cal Nou Noé, i un net, o una altra, amb la que podem veure el gran de Calanati. També podem recuperar la imatge d'en Rafael Albiol, redactor del setmanari Àncora, que era el comptable del seu negoci. En Blai va arribar a tenir una altra botiga a la cantonada del carrer Sant Ramon amb Doctor Zamenhof, una altra al carrer Major i una quarta a les Galeries Sant Joan. També va ser molt conegut per ser el pare d'un altre Blai, el seu fill, un dels més carismàtics directors relacions públiques i propietari de locals d'oci nocturn a la zona. La llista és llarga. Lotus Park, Clippers, Twiggy, Las Vegas, Carols, Palladium, un altre cop Clippers, en societat amb en Rogelio, a qui veiem a la foto amb en Lluís d'Escaire al centre. També el Tiffany's Patxà o el seu propi local, un pub que s'anomenava l'Enfant Terrible a Sant Andreu de Salou, amb un altre dels grans de la disco, l'Aquilino Alfajeme, conegut popularment com el Peque. Després d'aquest petit parèntesi, entrem amb les càmeres en el petit món del pare Blai en un local autèntic que ens permet recuperar el personatge 3 dècades més tard. Fabricar les coses així ja no se'n fabriquen, no? Home, ja els puestos on més se fabrica això és pel centre d'Espanya, encara hi ha que ho fabrica així, però no n'hi ha masses. Aleshores ja són indústries que s'hi dediquen i fan de tot, diguéssim, al major, m'entens? Ara, així, petites indústries com aquesta meva, potser no en queden gaires. Aquí tota la província de Girona, potser ho sé pels representants que venen, que no poden multar gaire perquè n'hi ha molt pocs. Segons el que fan no és gaire rentable. I si tot el que fas aquí ho haguessis de fer mà, seria molt més car que no pas és el preu que treballem ara nosaltres, m'entens?
Això que parlàvem de l'artesania, que està desapareixent, és perquè ara tot es fabrica en sèrie i tot és molt car, però els materials, per exemple, aquests materials que us venen a vosaltres, això és molt car o no? Si compres a majorista o compres a curtidor. Compres a curtidor sempre guanyes un 20% o un 30%, m'entens? Ara, això està comprat a majorista, això se'n va a 500 pessetes aproximadament. Això és serratge, veus? Aleshores, quan passen per uns rolons, i li marquen, ho marquen com a cocodrilo. I aquí sí o no, això és imitació. Hi ha puestos que potser van a comprar, per exemple, aquest bolso d'aquí, veus, aquest d'aquí. Això és igual, però com a cuiro és la mateixa qualitat de cuiro que aquest, amb una altra curtició. Aleshores, això, tu vas a una botiga i segons com són, et poden dir que és autèntic. Aquest passa com a autèntic. Ara, jo no ho dic, jo dic que és imitació, perquè autèntic, aquest bolso així aproximadament, valdria unes 60, 70, 80.000 pessetes, i aquest, veus? Aquest valen aquí 6.400, veus? Aquí vull comprar tampoc, perquè amb el que val una peça, mira, el cocodrilo, no sé com està, va per centímetres, aquest no, això ben bé encara no estic segur si és un cocodrilo petit o el que és, ha de ser un cocodrilo molt petit, no? I la vida va per centímetre quadrat, per centímetre lineal, però així, a l'amplada. Ho forma la serp. I és això d'aquí, veus? Això d'aquí és serp, veus? Això és serp autèntic, això, és serp autèntica, veus? Això ho tinc aquí per fer cinturons. Si alguna senyora o alguna noia em demana un cinturó de serp autèntica, llavors agafo i li faig. Aquí tens una pitot d'aigua, veus? Era molt llarga, aquesta, que li falta la cua i part del cap. Aquesta, no sé si em va costar a 1.300 o 1.400 el metro lineal. Aleshores, quan jo te parlo, veus? Això és com una espècie de llargandatx, veus? Llargandatx, sí. I el cap? El cap, veus? Això, nosaltres a Barcelona en dèiem d'allò garipaus. Ara aquí no sé com li diuen aquí, veus? Fa calor aquí, Blai? Molta. Doncs, i això que estem al juny, imagina't, a l'agost... A l'agost vaig a calçotets, vaig a pantaló curts i sense camisa, tu. Escolta. Tu, Blai, ahir m'estaves explicant que feies de viatjant. Sí. I com és que vas arribar a muntar? Perquè a l'ofici aquest, exactament, quin nom rep, això? El meu verdader ofici, no, verdader no es pot dir perquè no el vaig pas acabar, era mecànic ajustador, m'entens? I com que pagaven tan poc, doncs ho vaig deixar-ho estar. Aleshores vaig començar a treballar del ram d'automòbil, vaig fer viatjar del ram d'automòbil. I a més, doncs, feia a Barcelona, doncs, feia fins de setmana, maletes, carteres de moto, que en feia moltes, i me les venia pel meu compte, m'entens? I aleshores no deixava de treballar. Feia de viatjar o de representant, quan estava a Barcelona, i a més, doncs, em dedicava a fer propaganda, clauers de propaganda, moneders de triàngul de propaganda, i a més, doncs, feia carteres de moto que tenia molt bona clientela. Però com que ja estava als collons, però, hòstia, noi, quina frase, és igual, s'han dit de pitjor. Escolta, doncs com que ja estava als pebrots, això estàs més fi, ja, no? Com que estava als pebrots d'estar a Barcelona, vaig vindre a respirar aires purs, i ho vaig encertar-ho, perquè heu de pensar una cosa, jo, tot el que em coneix d'amics, ja vells, ja perquè són vells com jo, no, tenia un mal nom a Barcelona. Em deien el cul de mal asiento, perquè no sabia mai quan estaria quiet en un puesto. Perquè quan no em convenia una cosa, plegava. I va haver-hi una aposta amb un amic meu de 10.000 pessetes que no durarien aquí ni 2 ni 3 anys. I per cert, com que jo porto 18, em podrien fer més de 18, em podria fer 40, li vaig guanyar l'aposta. O sigui, mentre estaves fent una feina i feies aquesta, però aquesta de fer monaderos i tot això, de què venia de família o què? No, va vindre que quan jo em vaig casar, em vaig anar a viure a Barcelona, doncs el senyor del costat, que tampoc era el seu ofici, perquè era marino, però donava la coincidència que la seva senyora havia treballat en una de les millors cases del món, que era la Casa Loewe. I aquell home, doncs, com que era un home molt... Escolta, un home que era perfecte amb el treball, vas començar a fer maletes fins de setmana i tot això. I llavors vaig agafar amistat amb aquest senyor i dic, home, jo també sé fer alguna cosa. I resulta que no sabia ni enfilar l'agulla, però pensava que sabia fer alguna cosa. Aleshores vaig començar a fer la cartera, la vaig fer, va quedar bé, vaig fer una altra, vaig anar fent, i com que jo tenia molts companys així que feien el viatge, doncs
els hi deia que feia carteres, m'entens? I aleshores els hi anava venent. Inclús es donava la coincidència que jo cada viatge que sortia portava cartera nova, però quan tornava amb cartera vella, perquè sembla mentira, però inclús cinturons, feien cinturons perquè aleshores es fèiem amb aquest amic de la posta, ho fèiem a casa, ho fèiem tot a mà, inclús el cinturó tubular, que va cosit amb una màquina especial, nosaltres teníem la santa paciència de cosir-los tots a mà, una tirada cap a baix i una altra tirada cap a dalt. Però inclús jo, portant cinturó i veure un amic, quin cinturó més maco portes? Ja va, ja te'l venc. Com que era una època que sempre necessitava calés, perquè sempre hi ha anat de rodes apilats, doncs me'l venia. Inclús jo, que feia cinturons, he hagut de tornar a casa i lligat els pantalons amb un tall de cordill. Tens, veus? Això és tabaco i no aquesta porqueria que fumeu vosaltres, tu. Això és havia perdut això de lligar a mà, però s'ha tornat a recuperar, ara per fer porros. Sí, encara hi ha molta gent. Té, veus, mira, veus? Aquesta màquina té més de 100 anys, ja la pots fotografiar. Veus? Té més de 100 anys, veus? Fot uns cigarros perfectes. Coi, això sí que m'agrada, fa que ho sabia, això, aviam. Ho agafes bé? Sí, veus? Passo per aquí, però ara, veus? Faig amb el dit, però com que és la meva saliva, però que està fotuda molt bé, vull a tu que ho faràs tu, veus? Tira la palanca, té, veus? Què et sembla? Veus? La maneta per aquí, té, veus? El tens... Fuma't-el, tu. Sí, vols dir que acabarem el programa, sí? Fumaràs tabaco d'home, home, això que fumeu és porqueria, me cago, tira. Això que fumeu és verdadera porqueria. Això és un tabaco d'homes. Què et sembla? Va bé? Ara me sento més home. Blai, abans me deies que havies vingut de Barcelona, perquè ets de Barcelona. De quin carrer ets? Home, jo soc fill del Poble Sec. Del Poble Sec vaig anar al front, com la majoria de molts espanyols. Del front em vaig passar a França. De França vaig anar cap aquí, desgraciadament, o afortunadament, no ho sé, perquè estic viu. I d'aquí vaig passar a 5 o 6 camps de concentració. Es van fotre la joventut en l'aire. Jo no em puc queixar perquè vaig anar voluntari. De 70 quilos que feia quan vaig anar als camps de concentració i batallons de treballadors, vaig tornar amb 47 quilos. Algú més? Sí, home, et preguntava això que em deies que... Passem de la pell, es passem amb altres coses, tu. Espera't, home, que vull fer una pregunta clau. Quan dius que vens a Sant Feliu per prendre els aires purs, vens en aquest poble... Vaig explicar una cosa que ja s'ha sapigut per més de 4. Jo quan vaig sortir de Barcelona, vaig sortir amb el disgust de tota la família, perquè vaig vindre aquí a treballar a Camall que a la panificadora. Però escolta, tu saps quan sortia, que m'anava per aquí a Sant Telm, amb el trasto que tenia, voltava i veia el mar, escolta, respirava aquell aire, allò no m'ho treia ningú, tu. Era l'hora que feia. Era aquí, Vic, al centre del poble. Del centre del poble, als banys, puc sortir en calçotets. M'entens el sentit? I torno a dir, quan vull sortir a la muntanya, me'n vaig de casa meva a la muntanya, tirant llarg, ja en 10 minuts. A Barcelona, que em volia anar a les planes, que anava molt sovint, havíem d'agafar les incomoditats. Si agafaves el cotxe, amb el cotxe. Si no, el cotxe de línia. Si no, el tramvia o l'autobús. Bueno, així en aquest poble ja veig que ja estàs content i feliç. Estic content, home, i tan feliç que soc. Amb tots els inconvenients que té el poble en si. Inconvenients per mi no n'hi ha cap. Inconvenients el que passa que hi ha d'haver-hi molta gent i hi ha d'haver-hi una mica d'harmonia en tothom. M'entens? Jo, afortunadament, sempre hi haurà algú que potser no tindrà simpatia, però dintre d'altra gent sé que tinc alguna de simpatia amb ells i ells me la tenen a mi i escolta, jo estic compensat en tot el que pugui haver-hi. M'entens? Dic, home, calés no en tinc. Dic, però soc pobre, Dic, perquè tinc esperit, tinc optimisme i això mateix per mi ens fa sentir-me milionari.